aquests mateixos que volen il·legalitzar la televisió pública catalana, que volen il·legalitzar referèndums, són els mateixos, i en aquest cas ja posa nom i cognoms, que és Pedro Sánchez, que d'aquí dos dies ens demanaran que els votem perquè no arribi l'extrema dreta al Congrés dels Diputats, quan ells estan fent el mateix que qualsevol extrema dreta rància espanyola faria. Avui al matí ens deleitava amb aquelles declaracions on deia que la Fiscalia depèn del govern de l'Estat espanyol, per tant, depèn d'ell. Nosaltres el que no estem disposats a renunciar és ni a la independència ni a perdre un sol dret fonamental. Malgrat tot el que ens està passant i tot el que estan fent, nosaltres no renunciarem a res, seguirem lluitant perquè no hi hagi d'haver més gent que estigui lluny de casa seva ni més gent a la presó per com pensa. La gent ens vota perquè vol la independència de Catalunya, perquè l'1 d'octubre va votar la independència de Catalunya, i el que no pot ser és que nosaltres ens faci responsables del govern que es formi a l'Estat espanyol. Si al final governen les dretes, serà perquè els ciutadans espanyols han votat a les dretes. Mai el catalanisme ha arreglat els vots dels catalans a canvi de res. I en aquests moments on el nostre govern està a la presó i a l'exili, on se'ns està aplicant la repressió més dura que hem vist en els darrers 40 anys, és inconcebible que nosaltres regalem un sol vot catalanista. I creu que Esquerra farà això que diuen vostès? Suposo que Esquerra farà el que cregui que ha de fer. Nosaltres farem el que hem dit que faríem fa una setmana, fa mig any i fa un any, perquè nosaltres el discurs que teníem el 28 d'abril és exactament el mateix que tenim avui. Però en el moment d'excepcionalitat que vivim cal prendre decisions excepcionals, i crec que la gent es mereix que els polítics estiguem a l'alçada. I la gent està al carrer sense preguntar-se de quin color és la persona que té al costat. La gent porta molts anys aguantant coses que qualsevol altra societat no sé si aguantaria, que és aquesta repressió i aquesta falta de respecte que l'Estat espanyol i els polítics espanyols, o alguns polítics espanyols, estan exercint sobre Catalunya, i la gent està aguantant moltíssim, i tot el dret a queixar-se. Igual que els polítics espanyols, quan jo dic alguna cosa que no els agrada, es queixen i em criden i m'insulten. I jo no utilitzo això per anar a plorar enlloc.